Començant per la posició dels bases, el Thomas Reiner, un jugador amb molta experiència, jugador amb una capacitat de tir i molt rang de tir de 3, i que també doncs, juga molt bé el bloqueig directe, sobretot per trobar els seus companys i sobretot els rollers, no? Els pivots, rolant cap a cistella. És un jugador que més controla el ritme del partit i que ajuda molt al seu equip a també en tasques d'organització. El Juani Marcos, que a més està compartint molts minuts també amb l'Ace Reiner, jugant els dos junts. El Juani Marcos és un jugador amb molt de talent, amb una capacitat de dribbling i de passada molt bo amb les dues mans, tant amb l'esquerra com amb la dreta, i que és un jugador que també és un generador per trobar els companys, tant els tiradors com els que rolen jugant a bloqueig directe, i que també té una capacitat doncs, per anotar quan l'equip ho necessita, molt bona, ja siguin penetracions o llançaments de 3. L'Albert Lafuente també, que havia fet tasques també, havia jugat a tasques de 1, no? I que ara es troba més doncs, jugant al 2, els seus minuts s'han vist rebaixats ara aquests últims partits, un jugador de la casa de Lleida també, amb capacitat per penetrar cap a les dues mans, llançar també sobre la seva mà esquerra i tirs de catch and shoot, no? que ha estat ajudant tots aquests mesos doncs, tant amb tasques de 1 com de 2 i que ara ha baixat el seu minutatge, però que és un jugador també que sempre que surt ajuda l'equip. A la posició de 2, el Mark Hughes, que ara mateix està jugant a un nivell molt i molt alt, és un anotador molt eficient, no gasta driblings extres per anotar ni força situacions, que és un jugador que els està ajudant moltíssim, amb la seva amenaça des de la línia 3 perquè és un excel·lent tirador, amb tirs a catch and shoot arribant amb transició o un contraatac, atacant el bloqueig directe tant per tirar com per penetrar, sobretot cap a la seva mà dreta, o jugar tirs a mitja distància en situacions de bloqueig directe central, i ja et dic que sense forçar cap situació i amb molt pocs vots, els està ajudant moltíssim, i és això, una amenaça ofensiva gran, no? De les principals del Força Lleida. I seguint amb la línia exterior, el Miguel González, que a més de ser també un bon tirador, no? D'aquests amb a calenta que ratxa, no? Llançaments consecutius de la línia de 3, és un jugador amb molta envergadura, que ha ocupat fins i tot la posició del 2, que ara està fent més el 3 i que, degut a les possibles baixes al joc interior, doncs poder es jugar amb 4 oberts, no? I pot fins i tot ocupar la posició del 4, eminentment tirador. El David Cuellar, que el coneixem d'aquí, de la casa, no? Aquí a la casa, al bàsquet Girona, un jugador que es deixa tot per l'equip amb tasques defensives, amb córrer el contraatac, carregant el rebot ofensiu, jugant sense pilota i que juga penetracions cap a la seva mà dreta, un jugador que no baixarà el seu nivell d'intensitat, tingui més tirs o no en tingui, sempre està al servei de l'equip per ajudar amb tasques d'aquestes que no es veuen a l'estadística. I a la posició del 3 també, seguit del Cuellar i del Miguel González, el Cabas, que és un jugador que ha vist els seus minuts rebaixats també els últims partits, que bàsicament carrega el rebot ofensiu, que juga a situacions de penetració per tirar de mitja distància, tant cap a la mà dreta com cap a la mà esquerra, i que aprofita les accions de llançament alliberat que li proporciona, per exemple, el joc interior o els bases jugant al pick and roll per poder llançar de catch and shoot des de la línia de 3. Bé, la referència principal interior és el Michael Carrera, a la posició del 4, un jugador molt físic, amb capacitat d'anar cap a la seva mà dreta, de llançar de mitja distància, un jugador molt perillós, sobretot jugant al pal baix o jugant al pal mig, atacant de cares, no? Que a priori no estarà disponible per jugar contra nosaltres, en principi, degut a un comunicat que va sortir, no? que compta amb un partit de sanció que en principi seria aplicable contra nosaltres. Llavors, en principi, repeteixo, en principi doncs, no estaria disponible contra nosaltres. L'Ignacio Rosa, que era l'altre que acompanyava la posició del 4 i que també de tant ocupava la posició del 5, no? Un molt bon tirador, va patir una caiguda i a priori tampoc estaria disponible per jugar contra nosaltres. I a la posició del 5, el Badgi, no? Cedit pel Barça, un jugador molt alt, molta envergadura, intimidador, dels millors taponadors de la competició, que a més, doncs, juga el pick and roll
molta velocitat cap a la cistella i que a més pot jugar per sobre de l'aro, no? Esbaixant la pilota amb passades dels seus companys, sobretot dels generadors, no? Dels bases, que el troben, és el seu aliat principal en aquestes situacions de pick and roll, que carrega molt el rebot ofensiu i que els dona aquest punt també d'energia defensiva, no? I ofensiva amb aquests rolls ràpids i aquesta intimidació darrere. I el Shaquille Clair, que és un perfil totalment diferent, no? Un jugador molt més de poste, que li agrada jugar a la part esquerra del camp per atacar cap al mig amb la seva mà dreta, col·lejant fins a ficar sota de cistella el seu rival i finalitzar amb aquests ganxos sobre mà dreta, que carrega també el rebot ofensiu i que juga també situacions de pick and roll, però que sobretot quan entra a la pista és per jugar situacions de poste baix per finalitzar amb la seva mà dreta. Tot el Mark Hughes i els bases, tenint en compte, no, de la possible no disponibilitat d'alguns dels principals jugadors, com és el Michael Carrera, doncs el Mark Hughes, per al nivell que està donant ofensivament, i els bases com a generadors.